Ara a Mataró, si fem millor la recollida selectiva, aconseguim diners per a projectes socials, que escollim i decidim entre els veïns del barri. Amb Mataró Cívica i Activa transformem la brossa en diners per a les persones. Mataró Cívica i Activa, el valor social de la recollida selectiva. Doncs el projecte Mataró Cívica i Activa, l'objectiu principal és molt senzill, és obtenir un retorn econòmic vinculat a nivell social en un àmbit territorial de Mataró, en un barri. Com s'aconsegueix aquest retorn econòmic? Que l'Ajuntament no té recursos actualment per destinar als barris? Doncs amb la recollida selectiva. La recollida selectiva, els materials, residus que obtenim uns recursos, un retorn econòmic, ingressos per l'Ajuntament, doncs els retornem en el barri en funció del percentatge de recollida selectiva que aquell barri obté. És aquest el concepte, molt simple, però que fins ara no havíem plantejat mai a nivell de col·lectiu o de barri, només a nivell individual, com aquí les deixalleries, amb el fet d'un retorn econòmic a la taxa d'escombraries. Aquest plantejament va més enllà, buscant aquesta complicitat a nivell territorial i, en aquest cas de Mataró, de barris. Hem iniciat amb dos barris, Rocafonda i Pla d'en Boet, amb l'objectiu després d'anar extenent aquesta prova a la resta de barris. L'objectiu del 60% que ve fixat per la Unió Europea, com et deia, per arribar-hi, i que aquí estem al 30 i poc, com s'aconsegueix a nivell del ciutadà? Evidentment, passant de llançar el contenidor gris de resta als contenidors de reciclatge o venint a les deixalleries a fer les aportacions de les diferents contenidors. Què passa? Doncs que en els contenidors de reciclatge l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, té uns retorns econòmics, ingressos, que amb el contenidor gris ens passa just al contrari, que tenim una despesa molt elevada amb la gestió del rebuig del contenidor gris i que cada any la previsió és que sigui cada vegada més costós la gestió dels residus dipositats al contenidor gris. Per tant, és molt interessant i per tant nosaltres, mentre assolim els objectius, en teoria tant ens dona si aquest ingrés el queda a l'Ajuntament o el repercutim directament als ciutadans, que és el que on hauria d'estar. Si tu recicles, doncs pagues menys per la taxa d'escombraries. És un concepte de pagament per generació a nivell col·lectiu i no pas individual.